Aquest dissabte, el MARAM, el Centre d'Interpretació del Peix de la Confraria de Pescadors de l'Escala, va celebrar la primera de les jornades gastronòmiques que porten el nom de la cuina dels pescadors. L'activitat consistia precisament en això, pescadors del Pòsit proposant i cuinant ells mateixos diversos plats. Estrenaven les jornades Josep Puig amb sardines escabetxades, Josep Lluís Sureda amb sèpia amb pèsols i Vicenç amb un suquet d'anxoves. Van seguir l'activitat una setantena de persones que van omplir la sala del MARAM. L'activitat a la cuina es seguia amb una càmera que es projectava en una pantalla gegant. L'organització s'ha mostrat molt satisfeta per la rebuda que ha tingut i ja està preparant una segona jornada. S'espera que tingui una periodicitat de 2 mesos. En acabar, es sortejaven els plats. Doncs per ser la primera edició hem trobat que hi ha hagut prou assistència, hem tingut més o menys unes 60 persones i això no s'ha descol·locat una mica la falta de cadires, però en properes edicions, que hem pensat que per l'èxit d'aquesta, doncs sí que continuarem fent més o menys cada 2 mesos, en continuar fent aquestes jornades de cuina tradicional de pescadors, perquè participin el que són dones, àvies, pares, mares de pescadors, per l'èxit que ha tingut aquesta primera edició que hem fet. S'hi han implicat molt els pescadors, pel que hem vist. Doncs sí, a més, per no ser professionals, aquí hi havia un pescador que sí que havia participat alguna vegada en alguna organitzada per turisme, doncs, però els altres dos pues sí que a lo millor no havien estat mai en una jornada d'aquesta. Al principi els nervis estaven nerviosos, però després una vegada que han començat ja se les ha passat i se sentien molt i molt bé. Les activitats gastronòmiques del MARAM no es queden aquí. A les instal·lacions del port es celebrarà la cuina per nens durant la Setmana Santa i en uns dies es presentarà un curs de cuina del rap. Nosaltres hem pensat, bueno, tenim el que és la cuina del territori, que és el diumenge 18 d'abril, i en ell participen 3 associacions, l'associació de l'Escala, que és la cuina de la Sal, la cuina de l'Empordanet i la cuina del Vent. I en ell podrem gaudir de la demostració de 2 plats de cada associació, representatiu de cada zona. Aquí hem de dir que també col·labora els de la denominació d'origen de l'Empordà i el preu que aquest sí que farem pagar una entrada de 5 euros i una vegada acabada la jornada doncs farà un tastet de els plats que s'han fet aquí al MARAM. El següent, aprenc a cuinar el rap. Serà un curs per aprendre a cuinar el rap, les diferents recetes que la farà el Falgado del restaurant El Ralli, i seran 3 sessions. Se farà el dia 10 i el dia 24 d'abril i el dia 8 de maig, i també seran al MARAM. Aquí, si la persona està interessada en aprendre a cuinar el rap, farem l'entrada per apuntar-se al curs són 15 euros i també se pot venir a una sessió que seria de dissabte, sí, i serien 6 euros. I de moment són les activitats relacionades amb la cuina de MARAM les que tenim previstes, encara continuarem treballant per fer moltes més al llarg de l'any. I el que sí que hi ha és, de cara a la Setmana Santa, sí que també tenim una sèrie d'activitats organitzades per turistes i per la gent que visita l'Escala aquests dies de Setmana Santa.